i Formentor, i la capital és Mallorca. Bandera. La bandera té línies de groc i vermell. I al costat té un castell amb 5 torres. I tampoc no té himne. Toponímia. El nom d'Illes Balears prové del grec. Conegudes de l'antiguitat clàssica, els autors grecs i romans deriven el nom del poble la seva habilitat com a llançadors. Mallorca està constituïda per 2 serres de muntanyes i per una plana baixa entre les 2 serres. El pic més alt és la Tallada Freda, de 561 metres. I aquí tenim una imatge sobre la Tallada Freda. Menorca. És una illa baixa, la màxima altitud és a la muntanya del Toro, amb només 358 metres. El sud de l'illa de Menorca és calcari, però el nord és àcid amb roques silícies. I aquí tenim una imatge de la muntanya del Toro. Eivissa és una illa calcària i muntanyosa, els cims del qual no són gaire elevats. Sa Tagayasa té 475 metres. Aquí hi ha una imatge de Sa Tagayasa que té 475 metres. Es pot anar per carretera i està al nord-oest. El clima de les Illes Balears és de tipus mediterrani. Les variacions de temperatura entre estacions són suaus. Les precipitacions són quasi sempre de pluja i de temperatura mitjana de l'any és d'uns 16 graus. La llengua pròpia de les Illes Balears és el català. Presenta uns trets dialectals propis. És la llengua oficial i també ho és el castellà, llengua oficial de l'Estat. Cultura art. Entre els monuments més importants hi ha la Sau de Mallorca, Castell de Bellver, Taula de Torralba i la Neveta dels Tudors. Aquí tenim una imatge de la Sau de Mallorca. La Taula de Torralba és el monument més alt que es coneix. La neveta dels Tudors l'utilitzaven per enterrar els cadàvers. Cultura, gastronomia. Plats típics. La caldereta de llagosta, aquí tenim una imatge. Les sopes mallorquines, la sobrassada i el formatge de Maó. Les begudes més conegudes són el licor de taronges i la ginebra xoriguer. El postre més conegut és ensaïmada de Mallorca. Ara li passaré al vot una pregunta. Ara li passaré el torn de paraula als meus companys d'Andalusia. Andalusia. Aquí tenim una imatge de l'Alhambra de Granada que és d'Andalusia. Situada
Situació geogràfica. Està situada al sud de la península Ibèrica, limitada amb Extremadura, regió de Múrcia i Castella-La Manxa. Dades. Les províncies de la capital de Sevilla són Huelva, Sevilla, Córdoba, Jaén, Granada, Almería, Málaga y Cádiz. La capital es Sevilla. Aquí tenim la bandera d'Andalusia, que té té dos franges de color verd i al mig té una franja que no se veu gaire bé de color blanc. I aquí hi ha un home acariciant a dos lleons. I ara us ensenyarem un tros de l'himne d'Andalusia. Toponímia. El terme d'Andalusia prové del terme al-Àndalus, que es referiria a la península ibèrica musulmana. Geografia física. El relleu d'Andalusia està format per 3 unitats fonamentals: Sierra Morena, serralades bètiques, la vall de Guadalquivir. Geografia física. Com veieu, aquí hi ha una imatge de la Sierra Morena. Clima. Andalusia té Mediterrani amb hiverns plujosos i estius secs i càlids. Les precipitacions disminueixen d'oest cap a est, al punt que rep moltes precipitacions de la serralada de Grazalema. Els principals rius són Guadiana i Guadalquivir. I aquí hi ha una imatge del riu Guadiana. Llengües. El castellà és l'únic idioma que gaudeix de l'estatus d'oficialitat. Cultura i art. Els principals monuments són l'Alcazaba d'Almeria, la Mesquita de Córdoba, la Alhambra de Granada, la Catedral de Málaga i la Torre del Oro de Sevilla. Aquí, com podeu veure, tenim una imatge de la Torre del Oro de Sevilla. Aquí tenim una imatge de la Mesquita de Córdoba i aquests arcs són de l'art romànic. La gastronomia andalusa és molt rica i variada. Destaquen el gazpacho andaluz, el salmorejo, las migas, el pescadito frito y el cerdo ibérico de jabugo. Aquí, com podeu veure, hi ha una imatge del gazpacho i aquí una altra del pescadito frito. Les begudes més conegudes són el vino de Jerez i la manzanilla. Aquí, com podeu veure, hi ha un home escarciant el vi. Els postres més coneguts són la leche frita de Córdoba,
los mantecados de Estepa, les Torrijas i el roscón de vino. Aquí, com podeu veure, tenim una imatge del roscón de vino i aquí una altra de los mantecados de Estepa. Ara em tornarà una pregunta. Doncs dono la paraula als meus companys del Principat d'Astúries. Principat d'Astúries. Com podeu veure, aquí hi ha una imatge dels pics d'Europa. Situació geogràfica. Està situada al nord de la península Ibèrica. Limita amb Galícia, Cantàbria i Castella i Lleó. Dades. Astúries només té una província, que és Oviedo, i la capital és Oviedo. Bandera i himne. Aquesta és la bandera d'Astúries, tota blanc fosc amb una creu groga. I ara escoltarem un tros de l'himne. Toponímia. El terme Astúries prové del nom dels antics pobladors, els astus, els primers habitants de les vores del riu Astura fins a l'arribada dels romans. Geografia física. La Serralada Cantàbrica constitueix la frontera natural d'Astúries, a la província de Lleó al sud. La Serralada de l'Es, el Parc Nacional dels Pics d'Europa, contenen el pic més alt i espectacular d'Astúries. Geografia física. A la costa asturiana s'hi troben les platges del Silencio, el Prome de Cullero i les platges al voltant de Llanes. Clima. Els estius són humits i calorosos, acompanyats d'algunes precipitacions. Els hiverns són lleugerament freds, sobretot a les muntanyes cobertes de neu, des de novembre fins al maig. Clima. La precipitació anual és de 900 mil·límetres i s'incrementa en allunyar-se de la costa amb un màxim de 1.800 mil·límetres als pics d'Europa. Llengües. El castellà és l'únic idioma que gaudeix de l'estatut d'oficialitat. Al principi, l'idioma originari de la major part d'Astúries és l'asturià, que està protegit, però no oficialitzat. Cultura i art. Posseeix un ric llegat d'arquitectura preromànica, Santa Maria del Naranco i Sant Miguel del Lillo. D'art romànic destaca el monestir de Sant Pedro de Villanueva. Com aquí podem veure, tenim una imatge de Santa Maria del Naranco. I aquí una altra imatge del monestir de Sant Pedro de Villanueva. Gastronomia. El plat més conegut és la fabada, potent empat fet amb faves acompanyades per chorizo, pernil i altres embotits. Aquí tenim una imatge de la fabada. Existeixen més de 100 varietats diferents de formatges artesans. El Cabrales és el més popular. I aquí tenim una imatge del Cabrales. La beguda més coneguda és la sidra. S'ha d'escarciar des del vas per degustar-la. El postre més conegut és l'arròs amb llet. I aquí tenim una imatge de la sidra. ¿Alguna pregunta? Els conferenciants d'Andalusia han sigut Aleix, Adrià Hernández, Júlia i Marc. Conferenciants d'Illes Balears: Hugo, Mireia, Nora, Bea,
conferenciants d'Astúries, Roger, Fàtima, Montse i Joel. Moltes gràcies per l'assistència.